Què et passa, Ferracotxe? Què et passa, Ferracotxe? Estem escoltant la segona hora, això és en Recuís, el moment d'endinsar-nos a la profunditat de Foro Cotxes amb en Jair Domínguez. Ai, nois, anem molt endins, eh? Però molt. Avui el nivell és... Bé, últimament hem anat bastant endins, eh? Doncs el nivell és molt baix, avui, eh? Ai, mare Déu, senyor. No m'espantis. És que la pregunta és... Aviam, la pregunta aviam. És... ¿Qué es lo peor que habéis hecho borrachos? La pinza huevo con la navaja. Doncs imagina't, això al mínim. Això no és res, eh? El propi postejador original d'aquest post, m'estic inventant paraules, eh? Diu... És igual, jo... abans ja he dit piscina, en Xavi diu de latrejar, i anem fent broma de com diu la gent cactus. De latrejar, amic, és que sí. El que ve la paja en l'otro... En el canario ajeno. Doncs pues allò, no? Doncs diu, el propi autor d'aquest tema, diu... Yo me cagué en el portal de mi casa y me pasé un mes viendo la mierda pegada en la pared. Com ho veieu, això? Jo ja trobo que ja és difícil superar això, eh? I ja tardaven en posar-se escatològics. A la primera de canto... A la primera. Ja te l'han colat. Perdó, a la segona resposta, ja hi havia la mare d'algú. Per tant, ja ni ho llegeixo directament, eh? Estem acabant la temporada, acabem-la bé. Millor perquè estàs una mica violent aquesta. Mira, és que cada cop que ho diu, em truca el psiquiatre. És que el condiciona, ja és que ja m'ho ha dit, Diu, tu, tot el teu estrès és culpa d'en Pérez Esquerra. Segur, no m'estranya. El que diu el dels altres, eh? Sort de mi, imagina't. És que no sabeu, vosaltres el sentiu una hora al dia, no? Estem tot el dia amb el Terra Alta, amb l'Amigo... Les cançonetes, les persones, les guarrades... Tots. Sí, és espantós, O sigui, que no rondineu tant, que nosaltres ens el mengem amb patates. Però vosaltres sou els meus. Ai! És que clar, és que a sobre té... Està conxorxat amb el Víctor Uller, que és el pitjor de tot. Estan els dos, és un combo. Ai, per favor. Per favor. Terra Alta! Com voleu que no estigui estressat amb aquesta gent? Va! Ho esteu perdent el tour de força interpretatiu. Com canvia d'actitud a mesura que sent una sintonia a una altra, Jake Lee Hyde, eh? Sí, una mica el Rafael. Per favor! Arralta! Ostres, només ha pogut llegir una resposta. Adéu. Endavant, Jair, ja està. No, ha pogut llegir una resposta. Jair ha pogut llegir una resposta. Se n'ha d'anar. Bueno, ja està molt bé. Nois, és que ja no sé ni per on anava. És que aquest programa se'ns està anant de les mans. El que es va deixar un record a la porteria de casa seva. Això. Què és el peor que havies hecho borratxos? Doncs un senyor diu, ja seguint la mateixa tònica, diu... Jo me cagué encima de un pedo mientras dormía en casa. Però no entenc si això del pedo es refereix a borratxera, eh? Sí. O que va ser com una cosa... O si el comentarista és d'Argentina, podria ser, no? Pedo vol dir borratxera. Sí, vol dir borratxera, o si no, que es va tirar un pet i es pensava que... Bueno, pensava que era un pet i va sortir acompanyat. I va anar d'allò, eh? Pep Pintor. Un altre senyor... Jo avui pensava, avui no parlarem de caques. Ja doncs ho sento. Doncs sí. Doncs és tot caca i pipí, ja us ho dic ara, eh? Perquè... Un senyor explica una cosa que li va passar, diu... Bajábamos de botellón del piso de un colega y nos dio por ponernos a mear por el hueco del ascensor mientras bajábamos. Bien, pues al abrir la puerta y salir, nuestro propio meado cayó sobre nosotros. Es que son tontos. Aquí se le ocurre. Pero eso se hace pujando las cosas. Claro, mai baixant. Es increíble. Un otro no, y digo... Arrancar un árbol de 2 metros y meterlo en casa de un colega. Que trobo que... Molt bé, no dic ni quina arbre era. No, un árbol de 2 metres. Bueno, ja està, a casa d'un col·lega, que aquests devien ser bascos. És un arbre no molt alt, de 2 metres. No, petitó, un arbre. Una olivera. Podria ser, sí. Mil·lenària. Amb aquelles arrels. Que se'n van al nucli de la terra, eh? Sí, vas... Cactus. Ah, era un cactus gegant, potser sí, també. Un altre senyor diu... Disparar con una escopeta de perdigones a la matrícula de la moto de un amigo y su novia mientras se alejaban. Al sentir el impacto... Se bajaron los dos increpándome e insultando, pero tampoco se acercaban mucho porque volví a cargar la escopeta. Ha dit de un amigo, ¿no? De un amigo, sí, de un amigo y su novia. No. A mí. El típic amic que té una escopeta de perdigons. Sí. Qui no l'ha tingut, aquest? Allunyeu-vos aquest, eh? Un altre noi molt divertit diu...
Estar saltando sobre una hoguera, poner una caja de estas en las que viene la fruta para apoyarme al saltar y que al saltar se rompa la caja y caerme en la hoguera. Poca broma, que podria haver pres mal aquest, eh? Molt. Sí, molt. A més, si vas begut, ets com una bomba inflamable. Això, sí, sí que és veritat, pot sortir flamejat d'allà, eh? Que gairebé mor com un altre noi. M'han preocupat molt, que diu... Entramos topedo unos colegas y yo en un baño. Di un puñetazo a la pared para hacer la gracia. La cerámica se rompió y me cortó una vena. Me desangré. Però com a mínim va poder escriure el missatge. Està, suposo que sí, o està... Se'm tranquil·litza. Està escrivint des de l'altre barri, no? Pot ser, també. Un altre senyor que diu... Vomitar en una churrería delante de familias desayunando. Això és molt desagradable per la família, no per ella. Bé, xoca el xurro, eh? Ai, per favor. Amb tropezones. No diu res i quan ho diu... És la més bèstia del programa. Oye. I acabem amb el Premi Foro Cotxes, la pitjor cosa que ha fet un senyor estant borratxo. Ai. Un usuari que diu... Me hipotequé a 40 años en 2007. És el pitjor que podia haver fet i la història que més ens ha frapat del Foro Cotxes d'avui. Gràcies, Jair. Què passa? Què et passa, Foro Cotxes? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa?